benvinguts al programa Cuiner de la Plaça. Avui, un cuiner local utilitzant producte de proximitat comprat a la plaça de Cuba ens elaborarà un dels seus plats predilectes. Avui ens introduïm el Joan Flores, cuiner del bar central de la plaça de Cuba, amb una experiència d'uns quants anys a la ciutat de Mataró i Rodalies i que s'ha especialitzat en uns plats... Bueno, m'agrada molt fer arrossos a mi. O sigui, m'agrada molt la cuina perquè és molt divertida, però els arrossos crec que és el plat que pots combinar amb el que vulguis, així que m'encanta fer arròs. Sí, perquè no dan molt de reconegut, sí. Oi? Tens, pots posar-li mar, muntanya, mix, verdures, el que vulguis. El que I vulguis. Avui quin tipus d'arròs ens faràs, Joan? Avui farem un mar i muntanya. Sona deliciós. El farem amb peus de porc, sèpia i cama vermella. Perfecte. I per tot això, què tindria que comprar perquè bueno, tu puguis farem acabar? Farem un arròs per unes 6 persones, sí. Agafarem 4 meitats de peu de porc, o sigui, són dos peus. Dos peus, molt bé. Una sèpia bruta, important que sigui bruta perquè farem servir la melsa i la tinta. Perquè això li dona un gustet molt sí, important a la sèpia. Sí, la melsa és molt important. Perfecte. És un potenciador natural. Tenir la sèpia, què més de peix? De peix, les 6 gambes vermelles. 6 gambes merolletes. I una mica de morralla o peix de roca per fer el fumet. Perfecte. I després tenim que pensar també... El sofregit, que sofregit. És molt important, l'arròs. Farem ceba, all, tomàquet... i julivert, que farem una picadeta. Perfecte. I l'acabarem, perquè com que porta peus de porc, l'acabarem amb una mica de festucs. Festucs, genial. I farem una mica de festucs. Això sí que és un arròs deliciós de mar i muntanya amb sorpresa cruixent. Perfecte, Joan. Me'n vaig a comprar, vinga. Vinga, fins ara. Ara anirem als peixaters Anglada a comprar el peix que m'ha recomanat el Joan per fer aquesta paella malverosa. Home, i tenim una miqueta de cua també, està bé. Mira tu, més no fresc esperis, José, impossible. No me'ls esperis, que se'ls acaba la pila. Ara ja ens toca, el Joan farà un arròs de peus de porc, que serà el final, però l'ingredient principal serà mar. Que m'ha demanat una sèpia, si és possible, bruta, vale. Ja saps per què, i 6 gambes vermelles. Molt bé. Mira quina pinta que té aquesta sèpia. Molt rosa. Maca, eh? Sèpietes aquí de costa. La tinta perfecta. Vale. No sé quin toque li vol donar en Joan. Ole, sí. I la melsa, que segur que l'utilitzarà, perquè li dona un toque molt xulo. Però això només amb un... Poc. Amb el mango de la cullereta petita de cafè... Ja t'ho tenies molt. Ja ho tenim, eh? Perquè si no es queda massa negre. Sí. I això tu saps bé, perquè aquí porteu, quants anys porteu peix Anglada al mercat de la plaça de Cuba? A veure, jo porto des dels 14, que ajudava el meu pare, els dissabtes. O sigui, aquí va entrar la meva iaia, que era dependenta, la Mercè. Ahà. Vale? I quan es van jubilar els propietaris, van comprar les peixateries. Molt bé. La tercera generació. Sotes... Però... Ah. Jo els meus besavis ja eren pescadors d'aquí a Mataró. Déu-n'hi-do. I que el peix a casa mai ha faltat. Bueno, ja tenim el peix de l'Anglada i ara vindrem a l'hort d'en Didac a demanar-li a aquesta dona tan agradable els elements que ens sempre el sofregit. Molt bé. Una miqueta de julivert, si us plau. Molt bé. Glòria, també alls i segur un tomàquet que sigui bo en aquesta temporada per fer un sobregit decent. Pues vinga, tomàquets, quant necessites? Suposo que mig quilet, per si de cas. Pues vinga, anem a posar mig quilo. Sí, m'agrada, que al mercat sempre em fan la vida fàcil, tu. I tant que sí. Perfecte, Glòria. Ja ho tenim. Moltíssimes gràcies. Montse. Hola, bon dia. Què et sembla? Què tal? Necessitem festucs d'aquests que tens, dels millors, per acabar un arrosset que ens farà el Joan de peus de porc i sípia amb gamba vermella. Què et sembla? Ostres, increïble. Increïble, doncs, la veritat. Doncs posarem el festuc cru, pelat. Sí, sisplau. Això, per fer la picada. Correcte. Molt bé. 4 més, vols? Vinga. Va, 4 més. Vinga. Hola, Anna. Hola, Pep, què tal? M'ha demanat dos peus de porc, però tallats per la meitat, que seran 4 trossos. Molt bé. Ara ja ho tenim tot, ara ja sí que podem començar a cuinar. Gràcies, Anna. Que vagi bé. Joan, ja t'he comprat el que m'has demanat. Tio, mira el que m'ha dat l'Estela Anglada. Unes sepietes
i la gamba vermella. Ah, espectacular. Talladeta. Sí, també n'hi ha melsa i tinta. Bueno, això és la gràcia de vindre al mercat, que t'ho poden fer com vulguis. Clar, t'ho deixen tot preparadet i et deixen la bolseta de la melsa al costat. Perfecte. La tinta i la melsa, molt, molt bé. Molt bé. I de tinta només una miqueta, m'imagino. Sí, no? Sí, perquè la tinta molt poca perquè tenyeix molt. Perfecte. I només la punteta. Mira quina gamba més maca, eh? Has vist? I mira quins peus de porc li he comprat a l'Anna. Hosti, fenomenals, eh? Hòstia, tio. Això sí que és de mercat, brutal. Bueno, els peus de porc els bulliré i després el que faig és desossar-los i llavors queda xulíssim. Després que els aplanaràs i els faràs com... Sí, com si fos un rotlle. Un rotllet. Mira, tomaquets de pera, que és el que n'hi ha en aquesta temporada fins que no arribi el temps i la calor. L'ingredient estrella, els pastucs, tio. Això li donarà... Ei, sí, senyor. Això li donarà el crunchy. El màgic julivert i tachant els cellets. Què et sembla? Perfecte. Ho tenim tot o què? Sí. Sí? Ho tenim tot. Fem? Fem. Vinga, som-hi. Vinga, fins ara. Bueno, per començar, marcarem la gambeta perquè et deixi els olis al cap, que és molt sabrosa. Només marcada perquè després l'acabarem de coure. I mentrestant, tenim els peus de porc que els bullirem per poder-los desossar. Ara, quan tinguem ja la gamba, tirarem la sèpia i la saltejarem, també. Tallarem els alls cendres, que els incorporarem també a la sèpia. Veus que bé? No ho havia dit mai, com marcat jo, eh? Ara ja, quan tenim l'all així marcadet, hi tirem la ceba, que jo ja l'he caramelitzat prèviament, perquè triga bastant. Sempre en podem tindre una miqueta a casa, que sempre va bé per fer un entrepà o per fer qualsevol cosa. Removem fins que tots els grans estiguin impregnats amb l'oli. Li tirarem una miqueta de tomàquet ratllat, una miqueta de tinta. Ara hi tirarem el brou de peix. Normalment, l'arròs bomba són 3 parts de caldo per una d'arròs. I ara ho deixarem 12 minutets sense tocar, perquè després ho acabarem de coure al forn. Però va, no quema. Bueno, el que hem fet amb els peus de porc, que es poden fer o a la cassola o a l'olla express, que triga la meitat de l'olla express, sempre és molt més ràpida i és ecològica perquè gastes la meitat. El que hem fet és desossar els peus, els hem posat amb un film, llavors hem fet un xurro, val? Que és el que seria per fer el carpaccio típic de peus de porc. Ho hem deixat a la nevera unes hores, jo ho he tingut 12 hores, i llavors ja amb la gelatina mateixa del peu de porc es pot tallar perfectament. Ara aprofitarem i farem la picada amb festucs, que sempre li donarà així un punt cruixent. I el festuc té aquest gust peculiar que jo crec que amb el peu de porc queda fantàstic. Què tal? Molt bé! Bueno, ara que veiem ja que l'arròs ha xupat quasi tot el caldo, el que farem és muntar-lo amb el carpaccio de peu de porc, una mica gruixudet. Posarem també les gambes. I li afegirem la picadeta de festucs sobre el peu de porc. I al forn. Bueno, i traurem l'arròs. Mira, Toni, avui l'arròs que ens ha fet el Joan Flores, un arrosset de sípia, gamba merveia, peus de porc i farsuts per sobre. Què et sembla? Què vin farem amb això? Nosaltres, des del celler Castellví, proposem un pansa blanca, que és un vi de la comarca. És un vi fet a menys de 20 quilòmetres d'aquí, és un vi de proximitat, és un vi molt aromàtic, juvenil, molt llaminer, que pot acompanyar perfectament
aquest estupendo arròs que ens ha fet. Sembla, que sí. Jo crec que sí. Què et sembla si fem avui un tastet de la paella del Joan i un tastet del vi? Provar, no? Sí, home, i tant. Cuiner i bon producte, ha de sortir bo, segur. Què et sembla? Superbo. Cuinem a la plaça, producte de mercat, digue'm. T'agrada? Mira el que passa quan cuinem a la plaça, què et sembla? I fins aquí el programa d'avui. A la propera programa tindrem un nou cuiner, diferents paradistes, però el mateix producte i la mateixa intensitat. Cuinar a la plaça us tornarà a veure a la propera. Ens veiem. Oye, claro, esa porosa estaba...